Finestra, de Barcelona ens ofega. Una miqueta de, com a presentació del col·lectiu i també com a història. Barcelona ens ofega, bueno, va néixer a Barcelona l'any passat. Una miqueta per entendre el context, Barcelona ara està molt, diguem, molta part dels moviments socials van ser captats per la institucionalització de la política, van passar com a part dels comuns, i bé, ja hi havia com una mica de desert a nivell, o sigui, evidentment que hi ha col·lectius fent coses, però sí que vam notar com que hi havia una certa manca. Aleshores, la idea una miqueta quan vam aparèixer era com per remoure, no? I veure que si es podia fer alguna cosa o què. La nostra idea a l'hora de, o sigui, de plantejar, o sigui, pel que lluitem, no és específicament el turisme, sinó sobretot, bueno, la marca Barcelona, o sigui, la idea de ciutat marca, com a forma d'entendre el desenvolupament de la ciutat, l'urbanisme, les relacions entre, bueno, entre les persones i l'espai de la ciutat, d'una manera, bueno, totalment pensada per vendre la ciutat, no? És a dir, és fer que la ciutat sigui un lloc del qual extreure diners. Bueno, al final, en el fons, és una lluita contra el capitalisme com a sistema econòmic i social d'organitzar tot. En aquest sentit, per això, doncs bueno, el turisme seria un dels problemes, com n'hi ha molts més, no? I el turisme, bé, al final, doncs, qui més qui menys ha fet de turista per aquí i per allà, però clar, perquè és un problema el turisme, no? La massificació del turisme, com s'utilitza el turisme per explotar i generar beneficis, no? A costa de tothom que viu a la ciutat, a costa de tot. Una miqueta la idea política seria aquesta. A nivell d'història del que hem anat fent, bueno, doncs, això, vam néixer l'any passat, vam començar fent així un acte de presentació el 6 d'octubre a Cotxeres de Sants, que bueno, vam presentar un documental, va participar també, pues, al carrer d'Oliveres, quan ho llegava així com a gent coneguda, va venir força gent, i després, bueno, això com a acte de presentació va estar bé, després hem anat ja com bueno, vam dir, vale, doncs anem a fer una assemblea ja més de treball, no? Un debat obert, de dir, vale, doncs anem a detectar què és el que està passant, quin és l'estat de les coses, quines, no? Què s'hi pot fer al respecte, això ho vam fer a Camp del Llop. I bueno, després doncs hem anat continuant. Sempre hem estat fent en tot moment molta campanya a través de les xarxes socials. Això és una cosa que, bueno, sí, dona bastant. Un dels papers aquests de trencar el discurs dominant, no? Per exemple, respecte al turisme, que bueno, també hi ha això, però respecte a moltes altres coses. No? En el cas de l'Ajuntament de Barcelona, per exemple, la distància entre el discurs públic, en aquest cas de Barcelona Comú, i els fets és com enorme, no? Hi ha com una hipocresia bastant gran. D'alguna manera ens ho serveix bastant en safata el fet de poder-li trolejar totes les campanyes que fan de comunicació, perquè al final, no? És dir, vale, tu estàs dient això, però fixa't que en realitat, no? Pues, bueno, és una activitat que anem fent sempre i amb molt de gust. Bueno, i després, també hem fet algun acte més petit, vam fer una presentació a la base, parlant, intentant que ho posat també en relació amb el que ha passat a França, bueno, no tant per posar en relació, sinó explicant el que ha passat a França, en un debut, totes les revoltes que hi ha hagut, no? Bueno, i aquí no està passant res d'això, bueno, no sé, també com a element de reflexió. I finalment també, bueno, el Mobile World Congress, com un dels grans, no, actes que surten publicitat i republicitat i per les notícies sembla que no passen res més, no? I que a més és tan fantàstic, tan bo i tal, bueno, doncs per la nostra banda també hem estat fent tot el possible per sabotejar-lo i per trencar el discurs al voltant d'això. I bé, una miqueta així com a presentació del col·lectiu.